Bon dia, jo som Miquel Àngel Escanelles, geògraf de professió. M'he dedicat molts anys a l'urbanisme i l'ordenació del territori i progressivament m'he anat interessant pel patrimoni, per la toponímia i per la història de Mallorca. M'han demanat que vos presenti el número 11 de la revista Musa, que va sortir a l'abril del 2017 i que va ser dedicada a en Joan Benimèlis, un manacorí del Renaixement. Aquest número 11 de la revista va sorgir per preservar o deixar constància de les feines que s'havia fet un any abans, quan se va dedicar una exposició en el museu a la figura de Joan Benimèlis, un dels màxims representants del Renaixement a Mallorca i l'autor de la seva primera història. En el 2016 es commemorava el quart centenari de la seva mort, recorreguda de 1616, i amb aquest motiu l'Ajuntament de Manacor va voler retre un homenatge a un dels seus fills il·lustres. Aquesta exposició es va complementar amb un cicle de conferències fetes per alguns dels majors experts sobre la figura de Benimèlis a les Illes Balears. Experts com Antoni Contreras, metge i historiador de la medicina, en Gabriel Ensenyat, catedràtic de filologia i dedicat a la història medieval, d'Alexandre Fontjaume, advocat i filòleg, que també ha aprofundit en l'obra de Benimèlis, o en Juli Moll, filòleg, que ha publicat algunes obres de Benimèlis també. Finalment, Antoni Lluís Benejam, professor de la Universitat de Barcelona. Hem dit que Joan Benimèlis és fill il·lustre de l'Ajuntament de Manacor i aquest és un dels retrats que es conserva a l'Ajuntament. El número 11 de la revista s'estructura en 4 parts. La primera la vaig fer jo mateix i du per títol Vida i obra de Joan Benimèlis, historiador i geògraf renaixentista, 1539-1616. En aquest apartat se segueix l'esquema que se va fer servir a l'exposició de l'any anterior i que en distints blocs va repassant la biografia d'en Joan Benimèlis, la seva infància a Manacor, com va passar a l'Estudi General de Palma per fer l'ensenyança bàsica i com d'allà va anar a la Universitat de València a estudiar medicina. La Universitat de València era en aquella època una de les més avançades de les terres catalanes. Després de l'estat de València, sabem que va estar a Roma i que després va tornar a Mallorca, on ja va tornar ordenat com a sacerdot, perquè sabem que va ser el rector de l'església d'en Barratxí. Després sabem que li van ser encarregats algunes feines per part del jurat del regne, com l'elaboració d'una cartografia de la costa de Silla i la mateixa crònica del regne, i que finalment va tenir problemes amb la Inquisició, el que va dur a que fos apartat i oblidat. Després hi ha la seva vessant geogràfica, pot ser que sigui la més interessant, on va descrivint tota la costa de Silla, tots els municipis, amb dades sobre població, sobre economia, amb infinitat de dades molt interessants sobre el segle XVI a Mallorca, i amb un gran nivell de detall i precisió, perquè era un home de camp que s'anava desplaçant per el terreny i també anava consultant distints arxius, i això es reflexa en la seva obra. El segon apartat del llibre està dedicat a alguns aspectes de l'urbanisme d'en Joan Benimèlis i està elaborat per Antoni Contreras, que destaca que tota l'obra d'en Benimèlis està dedicada, té uns concrets objectius polítics i religiosos, que són els d'enaltir la monarquia hispànica, així com l'antic regne de Mallorca, i defensar la Iglésia Catòlica dels embats de la reforma luterana. El tercer apartat du per títol Benimèlis, un manacorí apassionat pel coneixement, i està elaborat per Juli Moll, que se dedica a aprofundir alguns aspectes de la biografia d'en Benimèlis, sobretot el seu pas per la Universitat de València, i també es dedica a analitzar quina part de l'obra d'en Benimèlis s'ha perdut. Això ho sabem perquè en el seu testament esmenta 10 manuscrits produïts per ell mateix, dels quals 10 volums, volen dir, dels quals només se n'ha conservat un, que antigament està a l'arxiu de Can Torreia i que actualment està a l'arxiu de Regne de Mallorca. El quart capítol du per títol Benimèlis
és escriptor misògin i està elaborat per Gabriel Ensenyat. Es tracta sobre dos llibres que es van publicar el 2014 gràcies a l'esforç de l'Alexandre Jaume. El primer du per títol sobre els vicis de les dones i el seu tarannà variable, i avui es qualificaria d'exemple d'heteropatriarcat de llibre, perquè en 26 capítols detalla els vicis de les dones recolzant-se amb un milenar de cites. I és més normal que ho compensa en el segon llibre, que és un catàleg de les dones especialment sàvies, on va detallant les virtuts de les dones i fa un llistat de dones famoses en el seu temps. Aquests són els 4 capítols del llibre. Aquest pretén reivindicar un dels personatges més importants de la nostra cultura en tots els seus llums i ombres, l'autor de la seva primera història, el manaconí Joan Binimelis. Només queda agrair-vos l'atenció i desitjar-vos ànims i salut. Acabam mostrant el mapa que va fer Binimelis del terme de Manacor.